Molt bé, bona tarda. Em sentiu els que esteu aquí, almenys? Moltes gràcies a tots els que heu vingut. Moltes gràcies a tots els que amb més o menys dificultats ens seguiu per streaming. Moltes gràcies a l'Associació d'Amics del Museu d'Art de Girona, a la Casa de Cultura que ens acull i especialment a en Joan Gaia, i més després d'aquesta presentació tan amable que m'acabes de fer. Tal com ell deia a la presentació, efectivament el mes de juny del 2020, de l'any passat, em va trucar i em va proposar fer aquesta conferència que, efectivament, vista en perspectiva, que vam titular Economia post-Covid, i jo avui la primera cosa que volia fer era dir, canviem-li el títol i posem Economia amb Covid, perquè em temo que en tenim per molt de temps. Això vol dir que el mes de juny, tal com ell deia, tots plegats érem optimistes, ja estaven baixant tots els indicadors i de manera que pensàvem que acabat de l'estiu pràcticament seria com un record i es tractava de veure com remuntava l'economia a la tardor, més o menys, no? A la tardor just al novembre quan estava prevista la conferència. Per tant, és economia en Covid i dissortadament em sembla que per bastants de mesos. I això és el que hi ha. El títol és el del mes de juny perquè després la conferència s'ha anat posposant en 2 o 3 ocasions. Un advertiment. Les dades que poso aquí, que aniran sortint, són tot dades objectives, és a dir, tretes de diferents llocs, però són certes. Algunes podem sospitar de la seva versemblança, però són les que hi han publicades. Les opinions són meves i, per tant, són tan discutibles com vulgueu perquè són personals. Bé, el plantejament meu arran de proposar aquesta conferència era dir, bueno, com ho hem de mirar, això de l'economia post-Covid? Què passarà? I, en general, els economistes no l'encertem a l'hora de fer pronòstics. Sabem què passa en determinades circumstàncies, però així encertar-la de ple, això no ens passa quasi bé mai. A mi m'agrada una frase de Mario Benedetti que diu: quan ens pensàvem que sabíem les respostes, ens han canviat les preguntes. I això, més vàlid que ara, no pot ser. És a dir, quan pensàvem que sabíem com anaven les coses de l'economia, resulta que ve una epidèmia i aquesta epidèmia ens ho trastoca tot i hem quedat tots desconcertats. Bé, per tant, el plantejament era de dir, com que no sé massa com serà i probablement l'erraré, deixeu-me mirar, jo mateix, què havia passat amb anteriors situacions d'epidèmies. Aleshores, la primera i més gran epidèmia és la de la pesta negra, que va ser del 1346-47, la part més forta fins al 1353, però que després hi va haver-hi brots fins més enllà del 1400. És per situar i per veure què havia passat durant la pesta negra, per tenir alguna idea. Primera qüestió. A l'any 1347, la població mundial, si fa no fa, era al voltant de 450 milions de persones. Ara som més de 7.500, és a dir, eren bastant menys. El nombre de contagiats no se sap, però de la literatura i dels llibres de cròniques de l'època es compta que hi poden haver-hi hi van poder-hi haver entre 75 i 200 milions de morts. Fixeu-vos que és quasi la meitat de la població, de manera que és com molt escandalós. Naturalment, en alguns llocs molt més que no pas d'altres, probablement no ho sabem, però no va afectar a la població que vivia a tot el que és Amèrica, perquè no hi va arribar-hi, però tampoc hi ha documentació d'això, no? Bé, en tot cas, les epidèmies a Amèrica els hi van arribar amb la verola i amb el descobriment d'Amèrica a partir del 1492. Bé, vol dir que entre un 15 i un 40% de morts és molt i, sobretot, en una època en què la població tenia una esperança de vida molt més curta, en la que tot era qüestió de mà d'obra
I el que sí que va representar, si és que algun efecte positiu va tenir des d'un punt de vista estrictament econòmic, els morts és molt lamentable però es van morir, és que va iniciar la fi del feudalisme. I per què va iniciar la fi del feudalisme? Doncs perquè, com que faltava molta mà d'obra, els que no eren senyors feudals i que depenien de la gent que treballava en els seus camps, resulta que aquests se'ls hi van morir i llavors hi havia competència per agafar servents a altres senyors feudals. De manera que això va desencadenar un augment dels salaris notable i una certa finalització dels servents al senyor feudal. Ja està. Pesta negra. La grip dita espanyola del 1918-1919 en plena Primera Guerra Mundial. La població aquí ja és al voltant de 1.900 milions de persones. Els contagiats sembla que van ser aproximadament un 30% de tota la població, uns 500 milions. I no se sap tampoc exactament el nombre de morts, però entre 25 i 50 milions. És a dir, entre un 1 i un 3% de la població mundial en aquell moment. Què va passar aquí? Molt resumidament. Sobretot als Estats Units, però també a Europa. S'estava acabant la Primera Guerra Mundial, però de la situació de grip, que sobretot afectava gent jove, hi va haver-hi una caiguda de producció brutal. Molt d'atur, perquè la gent tenia por d'anar a treballar. Estic pensant sobretot en els Estats Units, però a Europa també bastant semblant. Hi va haver-hi una crisi de producció, de manera que no es produïen els béns de consum més o menys habituals i una gran inflació derivada de manca de producció, manca d'oferta, que dirien els economistes. Bé, ningú sap com va desaparèixer la grip aquesta. Era un virus també, com la situació d'ara, però va desaparèixer el 1919 i no se n'ha sentit a parlar més amb la letalitat d'aquesta grip. Bé, en tenim més ara. Covid. Comença fa un any, si fa no fa. Ara ja som 7.500 milions de persones. El nombre de contagiats a dia d'avui està al voltant dels 100 milions. Fixeu-vos que només és l'1 i pico per cent, l'1,3% de tota la població mundial. El nombre de defuncions, que ens espanta i ens espanta molt, està una mica per sobre dels 2 milions de persones. Doncs clar, 2 milions sobre 7.500 milions no arriba ni al 0,03%. És molt poc de defuncions. Per tant, a diferència de les altres dues vegades, què ens passa? Que no hi ha hagut caiguda de producció. Hem tingut tot, excepte el paper de vàter els primers dies del confinament del mes de març, pràcticament no ens ha faltat de res, des d'un punt de vista de producció, exclusivament. Què és el que afecta l'economia? Fonamentalment els confinaments, els domèstics, els territorials. I això què ens provoca? Disminució del producte interior brut, el comerç mundial amb davallada, el turisme, com ha comentat en Joan Gaia, però no tenim inflació, com teníem el 1918, i hi ha un gran augment del deute públic per poder finançar totes aquelles mesures perquè no se'ns acabi de morir l'economia en el seu conjunt. Fet aquest panorama, anem al cas de la Covid. Aquests gràfics surten cada dia en els mitjans de comunicació. Aquí estan tancats el 24 de gener, perquè si no, no podia fer el PowerPoint. Fixeu-vos aquí és el nombre de casos de contagiats per Covid fins al dia 24 de gener del 2021. Aquí només vull destacar que, ho sabeu, Portugal és el que en aquests moments està més malament. A darrere segueix Andorra, Espanya, Gran Bretanya, Estats Units, el conjunt de la Unió Europea, Alemanya, i fixeu-vos en el món en el seu conjunt, el nombre de contagiats per milió de persones és relativament baix. Nombre de morts, aquells 2 milions que hem citat abans. Fixeu-vos que està pujant, n'hi va haver-hi molts el mes de març, abril, n'hi tornen a haver-hi molts
Fixeu-vos a la punta aquesta d'Andorra a finals de la tardor, i ara Portugal, Regne Unit, i a continuació Estats Units, Andorra, Alemanya, la Unió Europea en el seu conjunt, Espanya i el món. Jo us recomano aquesta pàgina web, Our World in Data, perquè hi és tot. I podeu resseguir a cada moment tots els països i podeu triar els països si és que algun us interessa. Bé, què volia destacar de tot això? Home, doncs que Déu-n'hi-do a tot arreu. Ens sembla, quan sentim les notícies cada dia, que nosaltres estem pitjor que ningú, però resulta que a tot arreu estan bastant malament. Aquí, en aquest gràfic, en aquesta taula, el que he volgut és justament mirar aviam com estava en els diferents llocs. En el món, al voltant de 7.500 milions de persones, contagiats, al voltant de 100 milions, defuncions, els 2 milions que hem dit abans. Quin percentatge sobre el total de la població? Un 0,03%. I, per donar una nota d'optimisme, veure que a data de 20 de gener, és a dir, ja fa uns dies, ja hi havia al voltant de 46 milions de vacunats. I aquí el criteri és meu, és personal, és arbitrari. He posat Estats Units perquè té molta població, Itàlia, Espanya, la Llombardia, perquè em semblava que era rellevant comparar-ho amb Catalunya, i fixeu-vos, Llombardia, 10 milions de persones, contagiats 520.000, defuncions 26.000, un 0,26, 10 vegades més que en el conjunt de tot el món, molt similar a Catalunya. Catalunya, 7 milions de persones, contagiats quasi 500.000, defuncions 18.000 el dia 20. Avui ja són penosament uns quants més. I a la regió sanitària de Girona, que és la província de Girona més una part del Maresme, i així, en el seu conjunt, 865.000 persones, contagiats 50.000, defuncions 1.564, avui ja són 100 i pico més que el dia 20, i el percentatge, fixeu-vos què és, entre el d'Espanya, el 0,11, el de Catalunya, que és 0,24, estem la regió sanitària de Girona amb el 0,18% i per sota de la mitjana de Catalunya i la mitjana de Llombardia. Fixeu-vos en una altra dada que em sembla important, sobretot per la reflexió i les conseqüències econòmiques que això comporta. Això és l'afectació de la Covid a Catalunya, per trams d'edat. Què és el que és més rellevant? Per mi, del total de Catalunya, hem tingut 18.500 morts sobre 7.722.000 persones. És un 0,24%. Però resulta que per trams d'edat, els majors de 90 anys és el 6%, que és molt, molt per sobre de la mitjana total. De 80 a 90, de 70 a 79, de 60 a 69, i fixeu-vos com baixa de manera espectacular els que tenen menys de 50 anys, els que tenen doblement la sort de tenir menys de 50 anys. De manera que és, fixeu-vos, un 0,004, és un 0,004. És més fàcil que toqui qualsevol premi dels 5 premis de la grossa, si compres un número, esclar, si no compres, toca, que no pas que resultis afectat en conseqüència de mort per la Covid en menys de 50 anys. Bé, l'altra qüestió que a mi m'ha sorprès perquè no ho sabia, igual el mateix nombre d'homes que de dones amb defuncions. I fixeu-vos que aquesta és la que em semblava més rellevant, que el que és població activa. La població activa és la que està en condicions de treballar. Es diu que l'edat de jubilació de mitjana és els 62-63 anys, segons les últimes estadístiques. Fixeu-vos que els de més de 66 anys concentren el 96% de població de funcions i els de menys de 60 anys escassament el 4% de les morts. De manera que en el que és població activa ha afectat relativament poc. També per donar una panorama.
parlat de 2 milions de morts en un any, escassament en un any, no? Quanta gent es mor en un any? Doncs resulta que en un any, en el conjunt del món, es mor de l'ordre d'uns 50-60 milions de persones. Això m'ho mirar exactament. Al voltant de 60 milions, efectivament. Per Covid, 2 milions. Això són dates del 2017, aquí no hi ha Covid, però fixeu-vos, quasi 18 milions de persones per problemes cardiovasculars, 10 milions per càncers, problemes respiratoris, 4. Si us hi fixeu, per curiositat, entre els suïcidis i els accidents de carretera, aquí, 1.200.000, suïcidis, 800.000, quasi. Resulta que hi ha tants morts com el Covid. I quan això es publiqui de l'any 2020, veurem que la Covid ja està en el quart o cinquè lloc. Però és per posar-ho en el context del que passa arreu del món. Conseqüències econòmiques de tot plegat, d'aquest panorama de grans números de la Covid. No m'he entretingut perquè a vegades ens distreu l'atenció, penso, els índexs que ens van donant cada dia, la distribució per municipis, perquè al final és un garbuix de números que a vegades fins i tot ens fa desconnectar. Per això anava a les grans magnituds. Com ens afecta això? Ho ha dit en Joan, però hi vull insistir-hi i no argumentar-ho, perquè visualment ja es veu. Fixeu-vos, això és la composició del producte interior brut a Espanya des del 1850 fins al 2011. Però això més aviat segueix aquesta tendència a la baixa. Fixeu-vos, aquest tram en groc és tot el que és sector terciari. El 1850 era relativament petit, el 1850 el que generava més producte interior brut i ocupava més gent era agricultura, i avui escassament és aquest que no arriba al 3 o 4%, producte interior brut. Però si féssim amb població ocupada encara seria més baix. De manera que, tornem a la idea inicial, que són molt senzilles les idees. El confinament territorial, el tancament, sigui per municipis, per comarques, per països, o confinament a casa, què provoca? Que tot el sector serveis entra relativament en crisi. Però, en canvi, he dit al començament que no ho hem notat cap de nosaltres en la producció de béns i serveis. Els supermercats continuen estiguent plens, les fàbriques de cotxes venen cotxes, hi ha hagut algun problema amb la venda de bicicletes perquè han agotat estocs, conseqüència de la Covid, però en general resulta que, està malament que ho digui així, però no falta de res. En tot cas ens faltaran els diners per comprar, sobretot els que hi han quedat més afectats. De manera que, bueno, i per què resulta que no ens falta res i faltava a l'epidèmia del 1918 i a la grip i a la pesta del 1347? Fonamentalment per als increments de productivitat, que són brutals. Només perquè aquí producció agrícola, perquè em sembla que el que ens amoïna és la producció d'aliments, que no ens quedem sense patates o que no ens quedem sense farina per poder fer blat. Fixeu-vos, des del 1960, 61, fins al 2015, escassament al voltant de 50 anys, la quantitat de superfície de terreny per produir el que sigui, una tonelada de patates, una tonelada de producció agrícola, en general, resulta que ha disminuït a menys, és a dir, a menys de la meitat. És a dir, amb una hectàrea de terreny podem fer, avui, 2020, més del doble que el que es podia fer el 1960, quan érem jovenets. I això no és que passa a tot el món, fixeu-vos al món, però passa als Estats Units, passa a Espanya, passa a Xina. Això és el mateix, però mirat des de la producció d'aliments bàsics. Fixeu-vos, des del 1961 fins al 2018, resulta que
amb la mateixa... Amb una hectàrea, abans fèiem, o podíem fer, una mica més, al voltant de 12 tonelades de patates, i ara, doncs, amb la mateixa hectàrea en fem 20 i pico, 21 a 22. Dius, home, això no estic comparant de l'època dels romans a ara, estic parlant de 50 anys. Això no ens n'hem donat compte, però ho hem viscut. Això val per les patates, per als plàtans, la cassava és la mandioca, el blat de moro, l'arròs, etc. No he portat gràfics, que n'hi ha i moltíssims en aquesta mateixa pàgina, del que és els increments de productivitat en el sector industrial, que són clar més espectaculars. Només cal que penseu com es feia per fer un llibre al 1400, abans de la impremta manuscrit, i lo fàcil que ara és imprimir qualsevol mena de llibre. Un moment. Anem a parlar en termes econòmics. Això és l'evolució del PIB en els darrers 4 anys i les estimacions per aquest any, perquè encara no estava tancat el 2020, 21 i 22. D'aquí m'interessa, els que he posat són arbitraris, però m'interessa destacar. Fins al 2019 es creixia tot entre un i un 6%. A la Xina, al Regne Unit, als Estats Units, a Europa, a Espanya. A l'any 2020 hi ha una baixada que probablement en termes de món serà del voltant del 4% del que és el Producte Interior Brut. Excepte, curiosament, Xina. És a dir, arreu del món baixa el PIB, excepte Xina. I les estimacions, i aquí ve una mica les prediccions que es feien a la primavera o que podem estar pensant ara, de si la recuperació seria en forma de V, és a dir, baixada molt pronunciada però una remuntada molt ràpida, o serà en forma de L, de manera que hem baixat molt i ens costarà molt tornar a créixer com creixíem abans. Aquí el PIB, la comparació entre el 2019 i 2000, escassament 20 anys, 19, entre aquests països. La Xina, fixeu-vos, Xina, 12.809 milions d'euros a l'any 2019 i 1.315. Això vol dir que Xina, insisteixo molt en Xina, Xina ha multiplicat quasi per 10 el seu producte interior brut en qüestió de 10 anys. Catalunya ho ha fet en un 1,86, Espanya en un 1,92, i fixeu-vos que els altres països, Itàlia menys, el Regne Unit menys i els Estats Units també menys. De manera que aquí hi ha és notable el cas d'Espanya i Catalunya, perquè és per sobre d'aquests altres països molt industrialitzats, la qual cosa és normal, però allà on és espectacular és a Xina. I si ho mirem en termes de PIB per càpita, és a dir, el PIB dividit per la població, els augments, si fa o no fa, són igual d'espectaculars, que seria aquesta última columna. I això en 19 anys. Ara no és una qüestió de 19 anys, sinó de 2.000 anys. Fixeu-vos com ha crescut el PIB, aquí podeu triar els països, amb aquests 2.000 anys. El creixement entès a partir del 1900, és a dir, per aquí, i de manera espectacular els darrers anys. Però això passa amb el PIB, però també ens ha passat amb la població. Ara som el 7,7 o 7,5 que anem dient, bilions de persones, però fixeu-vos, més o menys, fa 10.000 anys abans de Crist, 4 milions, a l'època de, si ho trobo, a l'època de la pesta negra estàvem aquí, si fa o no fa, els 450 milions, i fixeu-vos com hem anat creixent, és a dir, 2 bilions al 1928, 3 bilions al 1960, la majoria dels que estem aquí em penso que ja havíem nascut, i en el temps de la nostra vida resulta que ja hem més que
doblat la població. 3 bilions, 4 bilions el 1975, 5 bilions el 87, 6 bilions el 89, 7 el 2019. Això pot pujar molt més? No, perquè és que ja es veu que no pot ser que pugi tant. Resulta que el pic més gran de creixement creixíem al voltant d'un 2% al voltant de l'any 1960, aquí. Des de 1960 fins ara estem baixant, ja no creixem aquest ritme del 2% que va ser tan espectacular entre el començament del 1900 i el 1960. El que passa que, com que som molts, encara que es creixi relativament poc, al voltant d'un 1% avui, resulta que cada vegada som més. Però, i s'espera, s'estima, fixeu-vos que la població s'estabilitzarà al voltant dels 10.000 milions de persones al món cap a l'any 2100, que penso que no el veurem nosaltres, però si no s'equivoquen estarem al voltant, que no és gaire més, és a dir, ja no doblarem en els 80 anys que ens falten per arribar al 2100, ja no doblarem la població, ja ens estabilitzem com a població. La densitat de població al món. Els més foscos són els més densos. Es veu, però només perquè si els mapes els féssim i els espais en el mapa el féssim proporcional a la població, tindríem un mapa del món així. On és el pes? El sud-est asiàtic. Ho dic també perquè una cura d'humilitat, perquè ens creiem al centre del món, perquè a vegades estem a mig del mapa mundi, però allà el pes de l'economia avui estan aquí. I aquí ens queda un paper més residual i cada vegada més. Fixeu-vos perquè fa mal als ulls, quasi. Això és Canadà. Deixeu-me anar abans. Mireu la superfície de Canadà. Mireu-la ara. És això de color rosa, més o menys. Mireu Rússia. Mireu Rússia abans, tot el que és la Rússia asiàtica, perdoneu, i mireu que Rússia és això de color carbassa. Bé, és per visualitzar on està el centre de gravetat del món. Tornem al PIB. El PIB per càpita. Fixeu-vos, aquí ja és una sèrie més curta, des de l'any 1950, si no fa els anys que vam començar a estar per aquí nosaltres, fins al 2017. Estats Units, Alemanya, Itàlia, Espanya, és per fer aquesta mena de rànquing, és PIB per càpita, i com ha evolucionat. I fixeu-vos a Xina. Dius, home, encara està molt lluny per càpita. Però resulta que si ho fem en termes totals, aquí hi ha un fet que per mi és determinant, i és que Xina ja ha atrapat els Estats Units. I és el primer productor del món amb preus ajustats. Ara no entraré en detall, però tant li fa que sigui el 2018 com el 2020 com el 2021. Ja ha atrapat. I això també ajuda a entendre què és el que està passant amb Xina i Estats Units, i si m'apureu en Trump i tot plegat, no? Un moment. Bé, tornem. Fixeu-vos que fins ara us he parlat molt del PIB. El PIB és el producte interior brut, la suma del conjunt de béns i serveis produïts en un país. I és un indicador que fem servir els economistes i que fan servir, però que també el voldria posar en el seu context. Perquè hi ha un economista, diguem molt escarrenós, que és el Martínez Dalier, que ha escrit algun llibre sobre la sacralització del PIB. Perquè el PIB és un indicador, i els indicadors serveixen per indicar, però no els hauríem de sacralitzar com diu ell, no? Algunes reflexions sobre el PIB com a indicador. S'utilitza naturalment per comparar entre països, entre zones, entre anys, per saber si anem més bé un any que un altre o un període que un altre. Però això ho destacava un enginyer, en Joan Vila, que escriu sovint en el Diari de Girona i que té uns articles fantàstics els diumenges,
Fixeu-vos quina paradoxa amb la del PIB. Resulta, això val, i ell es referia a la plaça de les Glòries a Barcelona, però valdria per la marquesina de l'estació de l'AVE d'aquí a Girona. Resulta que el PIB creix quan es va construir la plaça de les Glòries. Resulta que el PIB creix quan la tiren a terra, la rotonda aquella immensa que hi havia a la plaça de les Glòries. Resulta que quan es reconstrueix, el PIB també creix. I quan la gent normal diu que això és un despilfarro de recursos, perquè resulta que construïm, tirem a terra i no sé què. Però el PIB et va indicant que creix. Per tant, és un indicador que està bé, però atenció, que no vol pas dir que tot estigui bé. Alguns altres exemples que són molt fàcils d'entendre. El Glòria temporal de fa un any, ara fa un any. Totes les destrosses que va fer el Glòria, si no reconstrueixen, no figuren en el PIB. És a dir, el passeig marítim de Platja d'Aro destrossat, no queda res. Això no figura en el PIB, no el disminueix. En tot cas, l'augmentarà. El dia que el reconstrueixin, augmentarà el PIB, per quedar-nos allà mateix. I, en canvi, l'indicador PIB ens dirà que hem crescut. Més, no que us ho digui, no és per personalitzar. Els avis que cuiden nens, això no compta en el PIB. Els fills que cuiden pares, això no compta en el PIB. Els amics i familiars que cuiden malalts desinteressadament, això no compta en el PIB. I, en canvi, això ens dona com molt confort des d'un punt de vista personal, no? Saber que pots comptar amb algú. La feina domèstica, allò que fem a casa, l'economia dita d'intercanvi, l'economia associativa, la col·laborativa, normalment no es té en compte en el PIB, a no ser que hi hagi salaris per entremig. No? Deixar els llums encesos, tornant a les paradoxes, deixar els llums encesos augmenta el PIB, perquè resulta que gastem més. És, home, poder que paguem, encara que baixi el PIB. I l'augment de circulació de cotxes també augmenta el PIB, perquè consumim més gasolina i consumim més cotxe, però això és perquè relativitzeu o no sacralitzem el tema PIB. Un bosc en estat normal i que no s'hi faci res no compta en el PIB, perquè no suma recursos naturals. En tot cas, el dia que es tala, llavors sí, perquè hi ha una producció de fusta, els efectes que sigui, i això són més producte del que sigui. Per evitar això hi ha altres indicadors. No m'hi extendré perquè no toca, però podríem parlar de l'índex de desenvolupament humà, que té en compte el PIB, però també té en compte l'educació i l'esperança de vida. Per cert, Espanya és un dels països que té un valor més elevat. L'índex de progrés genuí, que és un que es va inventar, un índex que es va inventar als Estats Units, el que en diuen el producte interior brut verd i uns que són més recents, que són els indicadors de petjada, la petjada ecològica, la petjada hídrica, que serveixen per veure si des d'un punt de vista de sostenibilitat anem més bé o més malament i no limitant-nos només a les xifres del PIB. Tot això perquè jo avui he abusat de la qüestió del PIB perquè em sembla que continua sent un indicador que ens serveix. Si el PIB baixa hi haurà més atur. I això és així, ens agradi o no ens agradi, i per malament que comptem el PIB. Hi ha un periodista del Financial Times, no gens sospitós, no és Martínez Alier, que es diu Daniel Pilling, que ha escrit un llibre que és El deterioro del crecimiento, en castellà, que diu només l'economia considera una virtut l'expansió sense límit. En biologia, d'això se'n diu càncer. L'expansió desordenada de cèl·lules és un càncer en biologia. No podem aspirar que des d'un punt de vista d'economia això ens vagi així. Molt bé, tot això per dir que la Covid segur que ens augmentarà la desigualtat, afecta la redistribució de rentes i els més afectats, sense grans números que no els tinc fets, segur que són els més febles econòmicament. És a dir,
qui tenia una feina i cobrava 800 euros o 900 o 1.000 o 1.100 i s'ha quedat sense la feina, si té sort tindrà un ERTE, que són 400 o 500 euros. Bé, aquest és el més afectat. I això pot posar en perill una qüestió que també m'agradaria ressaltar, encara que vagi de paradoxes i que us pugui arribar a despistar. I és que en els últims 1990, 2020, 2015, en el conjunt del món anava disminuint la pobresa. La Covid ens pot alterar això. Però, contràriament al que ens puguem pensar, resulta que hi havia un cert progrés a nivell mundial. El que és extrema pobresa anava disminuint. I la Covid tot això ens ho pot alterar. El que és segur és que la Covid ens fa tots més pobres i que la Covid, avui per avui, ens situa en un escenari econòmic de més pobresa que el 2019. A part, tots els que lamentablement, com deia en Joan, s'han mort, ja no hi són i que no ho poden explicar. Però, malgrat tot, resulta que a mi el que em preocupa és que el progrés que s'anava fent en els darrers, tant li fa que sigui 1990, 2030 o en els últims 200 anys, contràriament al que ens pensem, hi havia un cert progrés amb els principals indicadors del progrés. I aquí en teniu un resum, no pas per entrar-hi en. L'extrema pobresa, això és 1880-2015. Tant li fa, podeu buscar-ho en la pàgina aquesta, Our World. L'extrema pobresa disminuïa. Els països en democràcia, sense qualificar-la, augmenten. No era així el 1800. L'educació bàsica resulta que està augmentant arreu del món. El que és vacunació, sense comptar la Covid, també està augmentant en el sentit que, i això dona índex de millor sanitat. L'alfabetització també augmentava arreu del món i la mortalitat de nens disminuïa arreu del món. Dic això perquè em va sorprendre molt. En una enquesta que es va fer als Estats Units i a Europa, resulta que preguntaven als ciutadans si els semblava que hi havia més pobresa ara o fa 20 anys. I resulta que el 80-90% de la gent encastada, per tant, de tots els sectors, creien que ara hi havia més pobresa, ara estic parlant de fa 2 anys, ara hi havia més pobresa que fa 20 anys. I això no és exacte. Però els mitjans de comunicació, que fan la seva feina i que ens destaquen les males notícies cada dia, perquè és el que ens engaixa i és el que ens preocupa, a vegades em penso que ens dona la impressió que ens fa allò que els arbres ens impedeixen veure el bosc. Vull dir, veiem un arbre que resulta que està molt malalt, però no veiem que el conjunt del bosc està creixent. I volia transmetre aquest missatge de positivitat, de dir, no anàvem tan malament. Hi ha moltes coses a millorar, però no anàvem tan malament. I per dir que hi ha moltes coses per millorar, fixeu-vos només. Hem dit abans que la mortalitat infantil baixa i baixa molt. Aquí quasi no hi ha res de mortalitat infantil. Ho veieu, vull dir, molt poc. Però, si anem a l'altre, resulta que això són els casos de mortalitat amb mainada inferior a 5 anys en el món. Resulta que el 2017 800.000 nens i nenes es van morir per malalties respiratòries, per problemes posteriors al part, per diarrea, per problemes congènits, per malària. Fixeu-vos, 800, 600.000, 500.000... Vull dir que el progrés en el sentit de disminuir aquestes xifres és, fins que no en quedi cap, i això per agafar el més espectacular que són els nens de menys de 5 anys, però que ho podríem aplicar a tantes i tantes coses. Tornem al Covid, per donar una mica d'esperança. Això és el dia 21 de gener, fa una setmana, si fa o no fa, les dosis administrades per cada 100 persones. Per tant, això són percentatges. Resulta que al Regne Unit ja hi ha un 8% de població vacunada. Als Estats Units un 5 i pico %, a Espanya una mica més del 2%, Itàlia, Alemanya, França, Xina,
ja ho veieu. És a dir, què vol dir? Que si efectivament, avui la mala notícia és que resulta que no ens subministren vacunes, però si la producció de vacunes fos la que s'esperava la setmana passada, hi hauria motius per l'optimisme en el sentit de que probablement el segon semestre d'aquest any o quan sigui ja estaríem tots vacunats i resulta que la Covid podríem pensar en aquella idea en forma d'una V no molt punxeguda, sinó una mica de manera de tornar a créixer. Una senyora que es diu, m'agrada molt el nom, es diu Kristalina Georgieva, que és la directora gerent del Fons Monetari Internacional, diu que les vacunes són meravelloses, això ho deia la setmana passada, diu les vacunes són meravelloses, però no són la solució màgica. No sé si ja sabia el fiasco de la producció de vacunes, però deia això. Deia, perquè la recuperació, malgrat les vacunes, serà parcial i desigual. Tornem en els temes de redistribució de renta i en aquest cas serà parcial en el sentit geogràfic. És a dir, no tothom es recuperarà al mateix temps ni tots els sectors econòmics en el mateix sentit. Ella, no jo, preveu que l'any 2020 la reducció del PIB, atenció, el PIB, al món serà del voltant del 4,5%, però creia que el 2021 ja es podria créixer al voltant del 5,1%. De manera que ja recuperàvem i ens situàvem a com estàvem el 2019. Però ella, no jo, no sé d'on ha tret les dades, però suposo que són molt més fonamentades que les meves. Diu, atenció, el sector turisme en el conjunt del món perdrà al voltant de 120 milions de llocs de treball. 120 milions aviat està dit. Destaca que és necessària la cooperació internacional per dues coses molt senzilles. Una, no retirar les ajudes públiques, que és de les poques coses que em penso que s'ha fet bé en el conjunt de països que podien fer-ho, no retirar aquestes ajudes de manera prematura, siguin en forma d'ERTE, siguin en forma de crèdit, siguin en forma d'avals crediticis, que no hi vull entrar en detall perquè em sembla que preferia donar una visió més global. I l'altra condició és que la vacunació ha de ser arreu i tan ràpid com sigui possible. As soon as possible, que diuen els anglesos. Ja vaig acabant. A grans problemes, grans solucions. Un gran problema que és la Covid. Però hem tingut altres vegades grans problemes. La crisi del 29. La crisi del 29 va suposar tot el que va suposar en els anys 30, tant als Estats Units com el que és Europa, com el creixement del nazisme a Alemanya, crisi del 29. La crisi del 29, el que vull destacar d'aquestes tres, i segurament en veureu el llautó cap on vaig, és la importància de la intervenció de l'Estat en l'activitat econòmica. Contra el liberalisme ultrança de dir l'Estat cada vegada més petit perquè no sé què més, en determinats moments, sense ara entrar en discussions entre liberals i intervencionistes, en determinats moments, aquests em semblen a destacar, és necessària una intervenció decidida del sector públic, de l'administració. Això on va començar primer? El New Deal als Estats Units, el 1933. I als Estats Units, la meca del liberalisme, no? De dir, és que aquí, com no intervingui l'Estat, amb les xifres d'atur que tenien després del crac, etc., del crac del 29, ens n'anem a la misèria. Què van fer? Un gran programa d'obres públiques, establir controls bancaris perquè els bancs feien fallida, estímuls a la inversió privada, subsidis d'atur i plans de jubilació per primera vegada als Estats Units. I de competència estatal, no federal. I els hi va funcionar. Bé, és veritat que el que va acabar de reactivar l'economia als Estats Units després del New Deal del 33 va ser la Segona Guerra Mundial, que si no fabricaven prous vehicles, després van fabricar de tot, vehicles, avions, el que fes falta. Segona Guerra Mundial, el Pla Marshall, això està equivocat, és 1947, ja us ho podeu imaginar, i no 1974, que és un ball de números. Ho he vist aquesta tarda, ja no hi havia temps de modificar. El Pla Marshall, 1947. El Pla Marshall
Marshall era el secretari d'Estat dels Estats Units a l'any 47, va proposar a la Universitat de Harvard, a la Universitat de Harvard va proposar aquest pla per la recuperació econòmica europea perquè Europa estava desbastada després de la Segona Guerra Mundial. Fonamentalment, obres públiques i inversions privades. I dèiem, què hi van destinar-hi els americans en forma de préstecs? Al voltant de 13.000 milions de dòlars. Transformats aquests 13.000 milions de dòlars molt a l'engròs, serien uns 110.000 milions d'euros avui, a l'any 47, a l'any 2021, per tenir un ordre de magnitud. Però atenció, eren préstecs reemborsables, eren préstecs que donava als Estats Units a països europeus. Els grans beneficiaris van ser Anglaterra, Gran Bretanya, Alemanya i així, i em sembla que només els va tornar, que va acabar de tornar-los a Alemanya l'any 1971. I els altres, em penso que no els van tornar. Ho dic també per relativitzar, que no en parlo, per relativitzar la importància o la preocupació en relació al deute públic. Ens creix molt el deute públic, està al 120% del PIB i això... Resulta que històricament, a mi em preocupava molt el tema, però des d'una perspectiva històrica resulta que els grans creixements d'endeutament s'absorbeixen al cap d'uns anys quan les coses tornen a anar bé. De manera que més val no ser tan austers i endeutar-nos, que endeutar-se als països, que no pas... No gastem ni una pesseta més de la que tenim perquè l'haurem de tornar. Bé, Pla Marshall. I ara, què tenim ara? Home, tenim aquesta història nascuda el juliol de l'any passat, del 2020, que són els fons europeus, els fons Next Generation. Next Generation, aquí hi ha un error també ortogràfic, de la Unió Europea per un període 2000-2026. Què pretén això? Fons per finançar la reactivació a la Unió Europea. En centre d'Europa, ja no parlo de món perquè no sabria com fer. Els xinos ja creixen sols, no sé com ho fan, però creixen. Això és per reactivar la Unió Europea, molt tocada. Fixeu-vos en l'import, 750.000 milions. És 7 vegades el Pla Marshall. 7 vegades, amb dades d'avui, el Pla Marshall. També perquè a vegades el Pla Marshall és el que va salvar Europa. Doncs ara tenim 7 plans Marshall per salvar els països de la Unió Europea. I 360.000 milions són en forma de préstecs a tornar fins a l'any 2058, d'aquí 30 i pico d'anys, més que una hipoteca de les que fèiem a 10-15 anys, i 390.000 en terminologia de la Unió Europea amb transferències no reemborsables, subvencions, perquè ens entenguem. Ja acabo. Aquests fons. Per Espanya, els 750.000 milions és per tota la Unió Europea. El gran beneficiari és Itàlia, que aquests dies està molt preocupats amb la dimissió d'en Conte i així, perquè és el que rep més fons d'aquests. Espanya, 125.000 milions a través del mecanisme de recuperació i resiliència i 12.500 aquests fons estructurals que es diuen REAC Unió Europea. A part hi ha els fons de cohesió, però no són del programa específic. I quins són els objectius? Promoure la cohesió econòmica, enfortir la resiliència, mitigar repercussions socials i econòmiques del Covid i el suport a la transició ecològica i digital. Fixeu-vos, el pressupost que això representa a Espanya és de 27.500 milions d'euros, si ja ho dic bé, per aquest exercici 2021. El pressupost de la Generalitat és de 42.000 milions. Ho dic per comparar xifres, és a dir, pot venir per tot Espanya més de la meitat del pressupost de la Generalitat. O dit d'una altra manera, el pressupost de la Generalitat són 42.000 milions. Però per ingressos directes i per impostos que té la Generalitat, successions, donacions, transmissions patrimonials i la participació amb l'IVA i l'IRPF, tot això no arriba a 25.000 milions. Resulta que d'Europa ens pot venir, ho dic per tenir un ordre de comparació i de magnitud. I això és copiat estrictament de Generalitat. Quines són les palanques tractores d'aquests
d'aquest pla de recuperació, transformació i resiliència a Espanya. L'agenda urbana, la lluita contra la despoblació i l'agricultura, el 16%, infraestructures i ecosistemes, transició energètica justa i inclusiva, l'administració per al segle XXI, la modernització i la digitalització de pimes, la ciència i la innovació, l'educació, la formació, el coneixement, l'economia de les cures, polítiques d'ocupació, la nova indústria cultural i el sistema inclusiu. Sense entrar en detall. La música no sona gens malament. La música. Es tracta de si participen tots els que han de participar-hi, si les empreses hi van, si ens animem entre tots, és a dir, si tenim prou ànims. Però això, insisteixo, la música no sona malament i això dona oportunitats en el que s'ha dit la transició cap a una nova economia, una economia més sostenible, més, diguem, per totes les persones que no pas una economia especulativa i, diguem, no sona malament la música. I per acabar, una frase d'un economista, per cert, contrari a la intervenció del sector públic en l'economia, que és en Hayek, que és un gran economista, austríac. Diu, davant d'un problema, això és una frase que hem sentit i que se li atribueix a ell, jo no sé on te la té escrita. Diu, davant d'un problema, diu, hi ha dos tipus de persones, les que busquen els culpables i les que busquen solucions. Per tant, anem per buscar solucions perquè els culpables prendrem mal entre tots si només busquem culpables. I l'última observació abans d'acabar, les 3 últimes observacions. Una, malgrat que la conferència és d'economia, economia i Covid, fem una mica d'atenció perquè els diners no ho arreglen tot. Els diners no és tot qüestió de diners. És més, i això ho sabeu tots i n'heu viscut, n'heu tingut l'experiència, el que és més important per cadascú de nosaltres no es compra amb diners. També per relativitzar. Està clar que els diners ajuden a fer la vida com a mínim més tranquil·la, més còmoda, però atenció que no tot és un problema de diners. Perquè molts diuen, és que si es destinessin més diners, els diners no ho arreglen tot. L'Anton Costas, que ens coneixem de fa anys, en un article en el periòdico de fa pocs dies, molt pocs dies, diu una societat més justa necessita de solidaritat pública, mitjançant noves polítiques socials, però també necessita de fraternitat humana, encara que avui no estigui de moda parlar de fraternitat. Per què? Perquè és polítiques socials, però també en fraternitat, que evitarem o farem que no augmenti més la desigualtat territorial, la intergeneracional i la de gènere, que són una mica els mals que avui tenim. És a dir, problemes de desigualtats territorials entre territoris, problemes entre generacions, estem jubilats, que resulta que vivim dels que treballen, avui encara, i de gènere, homes-dones. Res de nou. Això ja ho deia en Chaplin, en una pel·lícula que m'entusiasma, en El gran dictador, quan fa aquell discurs final emocionant i emotiu i així, que diu estem en un món en què hi ha lloc per tots i la terra ens pot alimentar tots. És una mica el que hem vist abans. Diu, lluitem per un món que garanteixi treball, futur als joves i seguretat a la vellesa. Que estem batallant per coses molt de sentit comú, no? Un món de la raó i un món de la ciència i que el progrés ens condueixi a tots a més felicitat. Es tracta d'això, no de tenir més diners. Moltes gràcies i que tinguem sort tots plegats. Molt bé, moltes gràcies, Manel. Em penso que tots ens ho hem passat bé, hem après moltes coses, hem passat una estona molt instructiva i molt agradable. Ara passaríem a preguntes o comentaris. En primer lloc, faríem les preguntes o comentaris de les persones que són a la sala i després mirarem d'atendre si és que a través de l'streaming ens arriba també alguna intervenció. Com que no podem passar micros
perquè això ara és una activitat perillosa, agrairia que la persona que vulgui parlar, que aixequi el braç, li donarem la paraula, que s'identifiqui, que parli en veu alta des del seu mateix lloc i que faci el comentari o la pregunta que li sembli pertinent. De manera que començaríem amb intervencions des de la sala. Si és que algú vol fer alguna... Sisplau, es pot aixecar perquè el vegi tothom, sisplau? Sí, vostè. Sí. Té tota la raó. Probablement és la por a errar en el que fa en els pronòstics. Té tota la raó. Però és molt difícil endevinar el futur, no? Sí. Teniu tota la raó i accepto la crítica. La intervenció d'aquest senyor em recorda una expressió d'aquelles brillants del Woody Allen que diu: a mi m'interessa molt el futur perquè és on penso viure a partir d'ara. Alguna altra intervenció? No sé si hi ha intervencions des de l'estream. No hi ha hagut preguntes. Aquí hi ha Ara sembla que n'hi ha un parell. La Leli Camps ens demana si podem repetir les preguntes de la sala perquè no se senten. Té raó. Bé, tens raó, Leli. Clar, perquè la gent de la sala, com que no els hi podem passar un micro, no els sentiu. Ho repetiré el proper. I ara diré, s'ha aixecat un senyor que ha dit que el Manel ha fet pocs pronòstics concrets de cara al futur. I el Manel ha reconegut que seria així. És a dir, que en fi, ha arribat fins allí on li ha semblat prudent arribar. Hi ha hagut un comentari de mitja conferència. Sí. Hi ha un comentari d'en Francesc Francisco que diu quan en Manel parla de bilions, es refereix a bilions americans, que no són els bilions europeus. Pels europeus un bilió és 1 milió de milions. Pels americans, que són, com estan expressats aquests gràfics que ens ha expressat en Manel, 1 bilió són 1.000 milions. És a dir, són 3 zeros menys. Tota la raó. No hi ha cap més comentari de moment. Si algú més vol fer algun comentari, o a la sala, ara ja tinc la pantalla amb els streamings, doncs seria el moment. I si ningú diu res, que sembla que ningú diu res, doncs moltes gràcies als que heu assistit en directe o als que ho han seguit per streaming. Moltes gràcies al Manel. Hi ha una pregunta. Tres comentaris. No, dos. La Pia Bosch, que diu gràcies Manel i gràcies amics del Museu d'Art per l'organització. La Leli Camps, que diu com veus el canvi de model aprofitant l'oportunitat de la crisi? Manel, aquesta pregunta és com veus el canvi del model econòmic, suposo que vol dir aprofitant l'oportunitat de la crisi. Més intervenció de l'Estat, menys intervenció, m'imagino que vol dir, va per aquí, no ho sé, això estic interpretant la pregunta. Les crisis són oportunitats, jo no m'ho acabo de creure. Les crisis són crisis. I, bueno, de les crisis en surten coses noves, però això de que una crisi ens porta una oportunitat i és veure el món d'una altra vegada és una visió molt optimista, molt voluntariosa, que em sembla molt bé, i que a vegades és veritat, però és com dir ens en sortirem i ja està, no? I com que ens en sortirem, per què? Perquè tenim fe i volem sortir-nos-en, no? Jo no veig fàcil, i citaré una expressió de l'Anton Costes que li recordo de fa uns anys. Diu, a vegades ens pensem que canviar de model econòmic és com canviar de model de cotxe. Mira,
Jo resulta que tinc un cotxe de gasolina i fa 10 anys em va semblar que seria millor que fos de dièsel. Pum, vaig al concessionari i em compro un cotxe dièsel. O ara, més de moda, jo resulta que tinc un cotxe dièsel i resulta que, mira, els híbrids tenen molt bona pinta, són sostenibles, no sé què, i pum, i vaig i compro, i ja he canviat de cotxe. Efectivament, és molt senzill a efectes de canviar el model del cotxe. Només falta que tu vulguis. Però canviar un model econòmic, això és molt difícil. I no és només una qüestió de voluntat. Jo aquests dies, perdó si m'hi extenc 2 minuts, aquests dies, no, és que hem de canviar de model. Bueno, no sé, Lloret. Lloret acull 100.000 visitants turistes l'any, no? Que vindran en Ryanair o vindran amb altres mitjans de comunicació. Com ho canvies, això? En 2 dies, o en 1 any, o en 2 anys, o en 3 anys. Per cert, Lloret ha fet una ruta de jardins històrics amb Santa Clotilde per entremig, amb Aranjuez, etc. Això sortia al diari, ahir ho van dir, no? Però canviar el model no és tan senzill. Però tenim un gran repte, i té raó la Leli, la reflexió. Per exemple, Catalunya, la importància del sector, i després parlaré de Girona, del sector de l'automòbil és importantíssim. La sé, per dir noms, no? Bueno, la transformació, és a dir, si tots ens passem a cotxe elèctric avui, la SEAT es queda sense feina. I això no és fàcil, depèn de la Volkswagen i dependrà de tantes coses, però no es canvia de model com, recordava l'Anton Costas, com aquell que canvia de model de cotxe, anant al concessionari i comprant un altre cotxe. Girona. Girona ho tenim relativament més bé. Tenim un sector agroalimentari que és molt potent en l'economia. També sortia fa pocs dies en els diaris, és a dir, les principals empreses amb més benefici i més ocupació a Girona són del sector càrnic, però no esgota tot el sector alimentari, el sector càrnic. I el sector alimentari rutlla i rutlla molt bé. I rutlla molt bé a nivell local, però també a nivell internacional. És a dir, bona part del sector càrnic va a la Xina. De la producció del sector càrnic de Girona va a la Xina. I deixeu-me ja 30 segons. Un dia també, quina és la gran revolució del segle XX? Oh, no, que sí, la revolució des d'un punt de vista econòmic. La digitalització, la robòtica, no sé què. El contenidor. El contenidor estandarditzat. És a dir, el contenidor estandarditzat, que és un invent dels anys 60 als Estats Units, que el contenidor pot anar sobre un camió i arriba amb un port, el carrega amb un barco i el barco el porta allà on sigui d'arreu del món i va amb un altre camió. Això fa possible que per 200 euros puguis transportar un contenidor de Barcelona fins a la Xina. Això era inimaginable. I, en canvi, no és una aportació de tecnologia d'últim model, ni de robòtica, ni d'intel·ligència artificial. És estandarditzar les mides i acabar que arreu les mides estiguin estandarditzades, els barcos es fan més grossos per poder... Els trens... Però ho dic perquè, per sorpresa meva, resulta que és el que ha fet més per al comerç internacional. Responent a la Leli, tot allò que en aquesta direcció d'una economia més sostenible, fantàstic. Però atenció, no ens pensem que es pot canviar de model econòmic a molt curt termini. Canviar de model econòmic no és canviar de model de cotxe. Moltes gràcies. Hi ha algunes intervencions més que agraeixen la conferència que ha fet en Manel, que diuen que els agrada molt. Si no hi ha cap intervenció més, doncs jo també participo que en Manel ens ha il·lustrat amb prudència, potser de cara als pronòstics, però amb claretat respecte a com estem i amb algunes idees sobre com podem anar. De manera que, Manel, moltes gràcies en nom dels amics del Museu d'Art, dels assistents presencials i dels assistents amb streaming. Moltes gràcies. Fins la propera.